tot i ser autors diferents, tots molt, molt diferents, tenen un univers bastant similar. No? A partir d'aquí, com que s'havia de construir un text per 11... Clar, el tema era, són 11 actors, potser si triava un espectre molt ample de la literatura, i d'allà em podia anar com extraient tots els petits fragments que em podien interessar. En el text, hi ha, el que és el text definitiu, hi ha 18 obres diferents, entre obres i novel·les. N'hi ha alguns que no van escriure teatre, n'hi ha 18. Totes són més o menys dels 30-40, dels anys 30-40, i jo el que he fet és anar com anar robant petits fragments, que a vegades és una frase, no? A partir d'aquí vaig parlar de l'univers americà perquè tenia la sensació que aquest moment de la Gran Depressió americana dels anys 30, tenia la sensació que em connectava molt amb el que ens estava passant una mica ara, no? Aquest moment on sembla que ha sigut, tot era possible i tot era fàcil, i de sobte ens hem trobat doncs, que no, ni és possible ni és fàcil. Parlar del somni americà, d'aquesta davallada de totes aquestes expectatives, perquè hi havia molts autors americans que ja ens mostraven en aquella època un cert escepticisme sobre aquest somni. Aleshores nosaltres hem construït un univers semblant, que no és ben bon bar, és un drugstore, una cosa tan americana com aquest espai on pots comprar i passar-hi la tarda, situat enmig del desert, que és un univers simbòlic d'aquesta desertització de l'ànima, de l'esperit, de les persones, de la moral, no? del desig, de la política. Personatges que en un moment de trànsit en la seva vida van a parar a un univers que els unifica a tots, i a partir d'aquí vas desgranant doncs, els seus somnis. És una obra sobre els somnis, no? Els seus somnis, els seus desitjos, les seves... aquell que té un somni que potser no hi arribarà mai, aquell que ja no somia, però que en el seu moment va somiar. Però tot i això, la unificació d'ells, el fet d'estar tots junts, el fet de no tenir res, em dona la possibilitat de donar-ho tot. I aquest intercanvi és una obra realment sobre... És una obra sobre els somnis i la capacitat d'estimar-se de les persones. El món pot arribar a ser, a vegades, molt hostil, però les persones podríem arribar a no ser-ho entre nosaltres.